És una reforma laboral pensada justament per acomiadar treballadors en el moment en el que Espanya està vivint uns dels moments amb més desocupació de la seva història i, per tant, quan el que volen és facilitar que la gent isca del carrer, jo el que crec que va generar més desocupació i més precarietat perquè la gent que continua treballant treballarà en pitjors condicions. La reforma facilita àmpliament tirar a treballadors de les empreses i una de les qüestions nefastes és que obri la possibilitat a tirar a gent del sector públic. Per tant, en empreses com la que estigui en Radio Televisió Valenciana serà facilíssim els plans que tenen per a tirar a 1.000 treballadors. Jo crec que un dels objectius és perseguir el sindicalisme a les empreses. Quan tu li lleves capacitat als representants sindicals, volen acabar en un enemic que considera l'actual poder, que és els treballadors que estan lluitant pels drets dels seus companys en les empreses, per aconseguir portar-nos a una situació laboral que ens porta més de 30 anys enrere, on els treballadors estàvem a mercè de lo que diguera el patró. A partir d'ara serà més complicat convèncer a treballadors que arrisquen la seva vida personal per a posar-se a defensar els drets dels treballadors.